és un suïcidi, però des de... aquest llibre està dedicat a diversa gent, entre ells gent que està per aquí i el col·lectiu Pel Capell. I seguint amb l'activisme vaig trobar que havíem de fer un poema, no sé si és molt típic, al país, diu Països Catalans, diu: parirem dempeus al plor àcid i neguitós de l'origen perdut. Narrarem les llegendes amb espelmes d'enyorant la ressaca, afectats per la proximitat corporal. Expulsarem els estandards de noves rabasses. La llau del setge serà la consciència, el brot malalt de la mort, o convinguda sentència. Donarà al nostre univers en xarxa l'arma vermella i groga del gemec, fins a l'equilibri eufòric de la nostra remor.